Joan era fill d'Isabel i Zacarias. Zacarias era sacerdot al temple del Senyor i Isabel era la cosina de la Verge Maria. Joan portava un vestit de pèl de camell, menjava llagostes i mel silvestre. Un dia, Jesús anà a jurar perquè Joan el bategés. Ell no el volia batejar perquè era un home pecador. Al final el va batejar i de cop es va obrir el cel i veia baixar l'esperit de Déu. Un dia, el rei Herodes manà enviar a presó a Joan per causa d'Herodies, la dona del seu germà Felip. Herodies demanà com a premi d'haver guanyat un ball que decapitessin a Joan i li portessin el cap amb una safata.